Amigues, benvinguts un dia més a la Halloween i avui farem panellets. Ah, però no són de Halloween, no, però són de castanya de la mateixa època. La... Molen més! Els panellets reconec que molen més. Molen més. A mi m'agrada més això fet a casa que no que les... Bueno, és que els panellets comprats, depèn on els compris, no, és per agafar i... I les xutxeries no m'agraden. Doncs pues vine, mina. Vino. Farem... 300 grams de farina d'ametlla, que li hem posat una mica de ratlladura de llimona, 200 de sucre glaç i un huevo. I un huevo. Vale. Molt bé. Ara procedirem a fer la matança del... Procedeix. Espera, que ara fem el colombino. Vale, doncs ara posem això aquí dintre. Patatxo. Això és el sucre glaç, eh? Patatxo. Sí, es pot fer amb sucre normal, però queda millor amb el glaç. Queda més bé amb el glaç. I la recepta posava 300 de farina... Ai, de farina. 300 de farina... Sí, farina d'ametlla, 300 de sucre glaç. Però nosaltres en posem menys, sempre. En posem 200 perquè si no queda molt dolç. Depèn de com us agradi a vosaltres, però queda molt dolç i menys saludable. La jefa de panellets, que és la nostra mare, ens ha dit això s'ha de fer amb la mà, però jo, com que no m'agrada gaire embrutar, de moment ho faig així. És que ella és finoli, saps el que et vull dir-te? Ella és... Ai, no m'agrada embrutar-me amb la mà. Però després ho acabo fent, no sé per què. Perquè tu fas el teu numeret d'Aurora. I feia el teu numeret, fa així... Una mica xop-xop-xop, mira. M'encanta que facis xop-xop-xop, sempre, a veure. També és que massa així perquè vas traient l'oli dels fruits secs i se va enganxant més. Carai, tu. El que pren una. Així se fa, veus que queda pilota? A veure, pilota? Veus que queda pilota? Sí, queda pilota. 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 Vale, pues ara anem. Una mica. A posar el huevo. Huevos, leche, harina. A veure, aquí. Aleshores, la jefa de panellets sí. Ens ha dit que posem aquí així, després tirem a la bessura, i potatxop. Ja tenies, on tenies? Jo no te la veia, anava aquí a buscar el soroll que se sent són jo, intentar buscar alguna cosa per batre l'ou. Diu, queda més bé si ho fas així, aleshores. Primer bats l'ou, així com per separat, i ara... Ja, pa dentro. Proceda. Espera que tens el... Vinga. Proceda. Ja he procedit. I ara, doncs, remenem així una mica. Sí, no has procedit del tot, perquè... A veure... Et despediré de... Sí, no, home, no, per què em despediràs? Com es diu això? De càmera. No, home. Per què no estàs atenta? Sí que estic atenta. Estic aquí dándolo todo. Pues bueno, ara fins que no se barregi així, pues ho tallem. I després ja continuarem. Tallem! És bona! Molt bé. Vale, ja hem fet la pilota, no ens ha quedat res aquí. I ja l'hem posat al paper film, així ben embolicat. I ara l'hem d'esperar un parell d'horetes així... per fer-ho a la nevera, vale? Per si no es farà malbé. I si passa un dia, doncs tampoc passa res. Vale? Quan tingueu temps. Tampoc deixeu passar-hi 6 dies, ara. Hola, doncs a la nevera. Hola! Doncs, diguem-ne que ha passat un parell d'hores, no ha passat més, ja és de nit i així, perquè la vida dona pel que dona. És tard de la nit. Aleshores, anem a procedir. Que hi ha veïns que dormen. Què vas a fer? Vaig a fer boletes. Vas a procedir a fer boletes. Procedeix. Traiem això. Desenvaina. Desenvainem, després això ho tirem a la papelera. Tallarem per fer més fàcil. Primer farem una part i després l'altra. Perquè a vegades si t'hi poses a fer en gran, aleshores, boleta, bueno, potser m'he passat de petit. Sí, nosaltres, depèn del gust, és que a nosaltres ens agraden més menjar un panellet així gran que 14 de petits. Més o menys, una boleta així, i en farem de pinyonets, pan. A veure,
Deixa'm, deixa'm. Pam. Bueno, potser m'he passat de petita encara, però farem més gran. Espera que s'hi repensa. Farem més gran. Que s'hi repensa. Ai, que perdo. Pers, pers. Perdo bola. Pers bola. Vale? Aleshores, així anar enganxant. Que no tant en surts. Sistema... Sí. Ai. Sistema viru. No, sistema virus no. Sistema pinyon erizón. Sí, pinyon erizo, com ara, saps el, com els pinten els... El d'això. Sí. Bueno, és que ni així s'enganxen. Vale? Pinyon erizo. Aquí, ara, t'entretens. A mi així m'agraden, eh? Jo he de dir que així punxats, en plan erizó, m'encanten. I aquest procés, diguem-ne, que es va repetint successivament, no? Sí. A veure, podem fer-ne un... Espera, després... A veure, què? Espera, que es parteix de riure i no aconsegueixo jo. És que poso un pinyó i cauen tres. Vinga. Ja posem aquí. Què hace, què hace? Ja posem aquí la safata. Ah, vale. A la safata. A la safata. I ja està. Treu la safata. I anirem fent. Vale. Ara, espera, farem una altra. Sí, exacte, que anava a dir, fes la versió... Amella, no? Sí. Versió amella. Agafes el mateix. Bola. Bola, bola, bola. Bola, bola, bola. I... I... Pot d'ametlla picadeta. Molt bé. I aquí, hola. Aquest s'ha enganxat més bé. Així. Bé, s'ha enganxat més bé. Perquè ho digues tu, ui. Jo no he dit res. Jo no dic res. Jo no dic res. Som molt moderna. Així. Enganxes i hola. I ara, safata i repetir successivament, no? Sí, hasta que acabes tota la massa i poses al forn. Mira, ja que estem aquí, aprofitarem. Hola, forn. Forn. A 200. A 200. A veure, espera't que miro cap aquí. A dalt i a baix. A dalt i a baix has posat, a voleo. Bé, molt bé, doncs ja ho tenim, eh? Vale. Que pinyaco, que va la xivira de fin. S'ha metido contra la puerta. No passa res. Bueno, ara, mira, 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 mira. Oh, oh, oh. Ara, doncs, a posar al forn, nosaltres hem tret un, sí, una llema de... un rovell d'ou. El rovell. Xop, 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 xop. I ara, amb cuidado, mira. Amb cuidado, un compte. Un compte. Un compte. Com que aquí no es tira res. Vas així. No es tira res. I ara a pintar. A pintar. Amb cuidado que no se'n vagi tot. A Campistrax, Aurora. A Campistrax. A Campistrax, que és el que faré jo, que se n'anirà tot. Doncs, pues, això. I després, pel forn, val? Perquè no té més secret. Després se'n va al forn? Després se'n va al forn. Quants perquè minuts? Uns 10 minuts. 10-15. Que estigui això duret, vale? Molt bé, Aurora. Mira, mira, mira. Oh. Ja estan fets, ja estan fets. Ara, espera que refredin i a menjar-los, però si no, així, com el de, tu què eres? De los que come, de los que bufa les croquetes o los que hace... Pues yo soy... Ah, pues això, que fins una altra. Adéu!